y tiene que emulsionar, tiene que quedar una pasta espesa, pero... He visto que hacen un Con un mortero mortero, pequeñito. exacto. Y tiene que quedar una pasta espesa, molida, que és l'allioli. Y le ponen encima la patata. Exacte. Finalment, ja estem a les postres i ja ho tenim tot. Cafè amb llet. Cafè. Cafè amb llet. Cuidado cuando lo convertimos en una sola expresión. Cafè amb llet. Un cafè amb llet, sisplau. Un cafè amb llet. Un cafè amb llet. Sabem què és el cafè amb llet? No. Café con leche. El café con leche no és un cafè amb llet. Café en llet. Un cafè amb llet és leche con café. Sí. Sí? Predomina la llet. Café En un en cafè amb llet llet hi es ha el llet cortado. i una mica de cafè. Sí? Molt bé. I... Molt bé. A veure, un got. Cafè, què li poso? Un entrepà. Molt bé. De què? Formatge. Formatge. De formatge? Formatge. Amb pa amb tomàquet? No sé. Sí? Jo la pregunto, però normalment ja te la ponen, aquí és habitual. Res més. Alguna cosa més per veure? Alguna cosa per veure? Toc de vi. Un got de vi, molt bé. Res més? Negre. Vi negre, molt bé. Res més? Res més. Res més. Doncs molt bé. Ara m'ho porto. Esperis un moment. Vaig a la cuina. Què tal, senyora? Com està? Bona tarda. Què vol per esmorzar? Un entrepà. Un bocata també ho diem, Jo us he d'ensenyar les paraules. Us he d'ensenyat tot. La paraula catalana i la que funciona. Un bocata també és... Un entrepà. De què? De què voldrà l'entrepà? De què el vols? Molt bé, de pernil. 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 Pierna. Pernil. Pernil. Pernil serrano, no? Molt bé, pernil. Un entrepà de pernil. Molt bé, pa amb tomàquet? No, sense tomàquet, molt bé. Per veure, alguna cosa per veure? Doncs no, res. Res, igual. No vols res més? No vols res més? Res més. Res més. Molt bé. Doncs 5 minuts i ja ve. El pernil, has dit pernil serrano, pernil salat o pernil dolç? Quan podem anar a comprar pernil dolç, que és el de lloc, i pernil salat, que es el curado. Esto ya depende de cómo esté curado y hay diferentes calidades. El bueno, el que pasa por ser el mejor. Porque hay que estudiar algo, ¿no? Por lo menos. Y el que tiene denominación de origen, que se hace por las tierras de la Andalucía occidental y Extremadura. Jarugo, Guijuelo, son lugares, regiones donde se hace buen jamón. Calpo. Això del cal ho trobareu en molts noms de restaurants. És molt habitual, cal Pou, cal Marcel, cal Antoni, cal Pepet. Hi ha un restaurant que és a Cal Pep. Vale, van a desvelar con el... Cristina, María Cristina Fernández. Wilder. Luis. José Ángel. Salazar. Javier. Perdona.
que he leído mal. Luego he visto el apellido y digo, sí, es verdad. Sara. Ay, lo voy a matar. Sara, y Galicia. Eso, porque es sin examen. Eso es un milagro. María. Lo voy a matar. No le des idea, oye. Erwin. Por ahí se arrepiente. Es un milagro. Erwin. Saúl. La costa. Carmen Herrera. Carmen Maura. Javier Herrera. José Luis. Domingo. José Luis. Fran. Déjenlo que se lo vendemos. Tengo la chica al lado. Le cae las lágrimas al bachillerato. Johnny. Mirad si están aquí. Porque si crean más. Gabriela tiene dos. Está coleccionando. María Isabel. ¿Qué está pasando para mí? Verónica, Teresa. Ya lo tenéis todos, ¿no? Profe, el mío está mal. Mónica, Solís. Ya, lo tenéis todos, ¿verdad? La nota de ¿Estáis aquí al menos? Vale, no, si está mal, tomo nota y. Está con G y es con C. Es verdad, yo me he confiado en eso. Se equivocaron en el acento, no pasa nada. Está en catalán. Todo pasa nada. Omar, ¿qué pasa? La misma. Ah, la chucha. Ya está. ¿Qué tal? Que yo corro por mi foto. Es tacaño, hombre. Por ahí tenemos la boca abierta. Es tacaño, hombre. Hola.